penya! Què tal? Com esteu? Nosaltres, de nou, aquí dalt al Puig de les Tres Creus. A prendre la fresca. Sí. I a punt per suar-la. Sí. Com ja us vam explicar la setmana passada, fem una sèrie d'exercicis que ens ha programat el nostre estimat entrenador personal. Fantàstic. Què podem fer? En principi és el mateix, per tant no us ho tornaré a explicar. Veure què sortirà i què passarà. Mira, o si cas us posem aquí sobre, no sé si és aquí o aquí, l'enllaç del vídeo. Aquí? És aquí? No sé, jo t'aixeco els dos braços i aquí, te'l poses un poc. i posem L'enllaç del vídeo anterior. Vale. de l'explicació de què és. Llavors, Sí. sobre la marxa, modifiquem, no modifiquem. A veure, mirar. Això està, és sorpresa, no té ja ho sabeu. O sigui que comencem? Comencem. Som-hi! No passa res. No passa res. Deu segons. 4, 3, 2, 1. Ignició. 5, 4, 3, 2, 1. Parada i fonda. Se m'entenen les ulleres. Sí, mentre ves m'entolen les ulleres. 10 per seguir. Perseguir? He de perseguir tu? 5, 4, 3, 2, 1... Som-hi! Que jo no tinc mania persecutòria, per perseguir. Hi ha gent que sí. Aquí hi ha una agulla de cap. No tenia cap. Una agulla de cap. A terra? Sí. Tu què fas de cap a terra? Sí, Una agulla de cap a terra. 5, 4, 3, 2, 1... Prou! Si no l'has atrapat, cosa teva. No m'he mogut enlloc. Encara estic a puesto! A puesto! Maria, són minuts. Ai, merda! Però 40 minuts, 40 segons. Aquesta és la vegada que ho faig, abans ho havia fet, Ha però... posat 40 minuts, en comptes de 40 segons. Sí. Ens vau matar. Ens vau matar. Sí, agafa això. Ara vés a saber quanta estona hem fet. Oh. Nou, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, que tenim la poli al darrere. Accelera. Que ens han confiscat els 600. Ui, hola. Mira la meva olor. Mira la meva olor, tu. El teu cul ha de quedar sota la meva esquena. Aquí, vale? I... Pressió. Una. Va. Una. Dues. Tres. Quatre. Cinc. Pujo.
Va. 6, 7, 8... És que no acabo d'estirar les cames, jo. Jo tampoc. Vale, doncs hem de pujar més. 14 I 15! Feta dalt! Ara baix! Ah! Toca tu. És tot un exercici de civilització i de col·locació i d'antilliscanció. Espatlla contra espatlla, cul contra cul, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... perdó! No! Perdó! 10! Espatlla, espatlla! Ara! 11! 12, 13, 14, 15 i podem continuar. Vale. Bueno, fins aquí. Sí. És el tercer dia que venim a fer aquest conjunt d'exercicis, però és el segon dia que el gravem. Exacte. El primer dia vam venir a provar-lo, Sí. abans de gravar-lo vam venir a provar-lo. I bé, avui l'hem escurçat una mica perquè hem arribat tard Sí. i no tenim prou temps. Sí. Però res, ens hem descuidat de fer un exercici d'abdominals Sí. i d'aquest El últim circuit 2 vegades que els Sí. hem deixat, però la resta ho hem fet tot. Ens agrada? Ja heu vist algunes cosetes, Sí, Han passat coses. sí, improvisacions, cançons, sí. què més ha passat? Minuts. Sí, això, que seguirem fent, seguirem intentant i esperem que el pròxim dia vinguem més d'hora per Més poder-ho d'hora, fer sí. tot sencer, però és guai, És molt guai. suem, Suem. a la Maria li agrada suar Sí. quan fa esport. La Maria té la pressió baixa i si fa gaire calor i està fent esport fa... Ja fa més d'una vegada, més de dues. Doncs res, això, hem que tret suc d'aquest exercici. Sí, i I més- seguirem... Mm. Hòstia, pica el carasser! On? Allà, allà, l'arbre. Hòstia! Allà. Ah, la pataria nostra. Sí. Ah, i també heu vist un amic, un amic nostre. Hem fet un amic. Sí, sí. Amb ella li vull fer petons, m'ha obrat a mi i ha dit, ah no, No. fas massa pudor, no m'interesses. A mi m'ha fet petons. T'ha fugit de mi. Sí, fugiu de la Maria. S'ha fugit, tot això. En resum, Nosaltres fugim i, per tant, seguiu-nos al ritme. que tenim la poli al darrere. Que ens han confiscat els 600.